Tu, després de veure tot això, Toni, et sembla que el teu avi ara mateix està a la tomba, allò regirant-se d'alegria, perquè per primer cop s'ha vist tota la seva obra, o està lamentant que haguem obert la capsa vermella? Tinc seriosos dubtes, la veritat. No ho tinc gens clar. Jo no sé si tu, que t'has ficat molt en el cervell del meu avi també, especialment amb tot aquest procés de recerca, si tu ho tens tan clar. Jo que el vaig conèixer, no sé si que ho haguéssim ensenyat, sobretot la part de les fotografies de la Guerra Civil, li hagués fet tanta gràcia, més veient que hi ha comentaris amb diaris i al Plàcid recordo que vam estar parlant d'alguna cosa que s'ha publicat. Però al final fem allò, la seva múltiple vida, que al final són com 3 exposicions en una. Tu sempre dius que al final com era allò de... Bueno, són com 3 vides. O sigui, són 3 exposicions. És a dir, hi ha l'abans de la Guerra Civil, que és la recerca de la bellesa, la Guerra Civil, que és el bombardeig de dolor, i la tercera part, que és com viure la vida, un escapisme. Jo aquí veig quasi bé 3... És a dir, té 3 vides, el teu avi. Allò d'expansió, contracció... Expansió, perquè és el fotògraf de l'estat espanyol que a més es presenta a concursos fora d'Espanya, contracció, perquè després de fotografiar la guerra ho tanca, i un altre cop brutal expansió a través de les postals, que durant més de 20-30 anys, clar, turistes, milers de turistes envien arreu del món. Aquests són els 3 àmbits de l'exposició. Són 3 vides. Sí, de fet, la Guerra Civil està al mig, perquè de fet és quasi allò, la part central de la seva vida, però evidentment expliquem el que hi ha a banda i banda, perquè no és una vida només encapsulada en 3 anys, sinó que hi ha vida abans i vida després. I tant, i la vida després, a mi que em sap greu, perquè realment al final en una exposició tens que concretar tant que després de la Guerra Civil el meu avi va viure 50 anys encara. Realment ho hem tingut que convertir allò en un mini espai perquè no es fes massa farragosa una exposició que ja per si és molt completa. Jo crec que després ho podem comentar si ens sembla, però... Però jo afegiria on tu puc fer servir flipat el teu avi, haguera vist la Guerra Civil, haguera estat o no d'acord, però llavors quan hagués vist totes les postals amb els milicians integrades, milicians de la Guerra Civil integrats en les postals del turisme i del desenvolupisme, és quan haguera dit, aquí què passa? No sé si l'hagués fet gràcia. Aquí li haguera dit, aquí i ets tu. Aquí ets tu. Home, al final, clar, Campanyà és el segle XX. És a dir, clar, qui vegi l'exposició al final acaba passant de mòmies allò a l'estiu del 36 a postals turístiques, de partits de futbol a fotografia artística, és a dir, ho acaba tocant absolutament tot. Jo no he vist gaires exposicions d'un sol autor on puguis trobar tots els registres de la fotografia. Realment era un personatge, no sé tu com el recordes allò en els últims anys de la seva vida, però que no parava, és a dir, fotografiava compulsivament. I per això aquesta exposició, a mi quan allò se'm va plantejar amb vosaltres la possibilitat, vaig veure claríssim que era per primer cop Campanyà, no sé des d'on, si allò un món paral·lel, s'està veient a si mateix allò de manera global, cosa que mai havia vist. A mi m'agrada molt quan ho vas definir com un artista, un fotògraf, devorat per la seva pròpia obra. I és veritat que el volum de fotografies que arriba a fer durant tota la seva vida és tan gran que jo crec que ni ell mateix va poder agafar la perspectiva que ara nosaltres hem pogut agafar i que hem intentat ordenar amb aquesta exposició posant 3 àmbits. La primera, recerca d'una mirada, d'un estil, d'un enamorament per la bellesa i per l'art de la fotografia. La segona, que és totes aquestes fotografies de la Guerra Civil que han sortit a la capsa vermella i que ell no va voler ensenyar mai. I la tercera, la seva vida professional i el món de les postals amb Joan Andreu Puigferran, que a més de soci va ser un gran fotògraf i un gran amic seu i que jo sé que li hagués fet molta il·lusió amb ell, això sí, que les fotos no haguéssim escollit només de Campanyà, sinó que amb aquest on ensenyem les postals, que no desvelaré com les ensenyem, també hi participin les fotografies, diguem-ne, de Puigferran, que siguin fotografies de tots dos. Que els visitants que vinguin, clar, estem al 2021, han passat ja molts anys, però segurament encara vindrà gent de 50, 60 anys endavant que digui no, sí, jo Campanyà el coneixia de fotografiar esports o de postals,
però era un fotògraf fragmentat, és a dir, era conegut ja. És a dir, ho comentàvem amb els responsables del MANAC, ja era conegut del món fotogràfic, però fragmentat. I realment jo, un cop ens vas obrir l'arxiu, les desenes de milers de fotografies, jo crec que ell no sé si tenia al cap tot el que havia fotografiat i es va veure incapacitat de fer una selecció, però jo crec que era necessari començar a reduir i fer una tria. Jo crec, curiosament, saps l'únic que ell tenia absolutament en el cap? És el de la Guerra Civil, el que va tancar. Si d'alguna època, tota la vida bueno, poder treure els bromolis i tal, però allò ho tenia segur, ho controlaven amb el seu cap, segur. Però després hi ha una segona cosa que potser també és polèmica, és a dir, al final serà conegut per les fotos de la guerra. Això és una paradoxa. I de fet, el que deies, l'any 89 se li va fer una retrospectiva. L'any 83-84, Joan Fontcuberta, amb Marta Gili, amb Cristina Zelig, treballen junts amb una gran exposició fantàstica que recupera aquests fotògrafs de la segona onada pictorialista que aquí va estar encapçalada per les agrupacions, sobretot per l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya, i on destaquen algunes mirades que són una mica més obertes a aquestes corrents més avantguardistes dels anys 30 europees, d'Alemanya, de Rússia, de la nova visió, la nova objectivitat, el constructivisme. Aquesta exposició, que es va dir Ides i Caos, que va ser del Ministeri de Cultura, que després va anar a Nova York, jo crec que allà posa amb aquests fotògrafs, els posa en el seu lloc de la història de la fotografia, que ara que me n'he assabentat una mica més, realment és una historiografia encara poc treballada, però bueno, ells ja hi eren, ells a partir d'allà, realment, aquell treball que és molt seriós, ja queden amb aquesta diguem-ne, definició d'avantguarda del pictorialisme. I ell els cedeix una foto o dues només. Però en el 89 exactament, quan Marta Gili comissaria l'exposició que es fa a la Caixa, que és fantàstica, que a la família Campanyà es recorda com allò el més seriós que s'ha fet, l'únic seriós que s'ha fet allò amb la figura de Campanyà. Campanyà encara és viu i ella té l'oportunitat de parlar amb ell i li diu, escolta, sabem que ja tens fotografies de la guerra. La família ni ho sabia, la Marta Gili ho sabia. Es sabia que el Campanyà tenia fotografies de la guerra, però ell amb els seus fills mai els hi havia dit. I el Campanyà què li diu? Li diu, nena, perquè en aquell moment la Marta Gili era molt jove, això no em vull parlar ni em vull saber res, això no ho vull ensenyar. I he dit que prou i prou, res. Però sabia el que feia, sabia absolutament el que feia, perquè sabia que d'allò no en sortirien 5.000 fotografies, no són 5.000 fotografies, és més, són 5.000 contradiccions. Sabia que allò és un mirall, sabia que allò encara no estava ben paït, ho comentaves abans, quan vam treure el llibre La capsa vermella, ho va reflectir molt bé en un article que estava molt bé, l'edició en castellà, La caja roja, a l'ABC, hauries de veure els comentaris a la web, és que la gent s'estomacava per les fotos del Campanyà que havien sortit de la capsa, s'estomacava avui en dia, i el Xavier Campanyà ho sabia, que la gent seguiria, això ho pots explicar tu millor, però mirant les fotos que més li convenien a cada un, i la gent, clar, que avui en dia, el 2021, la gent s'estomaquin per una foto sortides d'una capsa, foto 80 anys, i a més s'estomacaven no ja per les fotos de mira que malo los rojos o tu fuiste peor, sinó s'estomacaven per la selecció de fotos que havia fet el periodista. Vull dir que llavors el teu avi sabia perfectament el que es feia, perquè a més el 89 ningú s'imaginava que algú a Madrid, una autoritat, com va passar fa pocs mesos, anés amb un martell i traies una placa de memòria a 13 dones afusellades. Vull dir que aquí, a Houston, tenemos un problema. I el problema és que ha sortit de la capsa vermella i això és com un dentrífic, ja no la pots tornar a posar dins. O sigui que tindrem aquestes contradiccions, restregar-nos la cara forever. Clar, ell és víctima al final dels peus de fotografia, que és el que deies tu. Clar, poses una fotografia, com que no és un fotògraf de cap ideologia concreta, específica, i podies dir, no, era el fotògraf dels comunistes, dels anarquistes, dels nacionalistes catalans. Tothom li posa peu de fotografia, i el que pren Campanyà durant la guerra és això, que qui posa el peu és qui controla aquella imatge. Però, clar, quan s'obre la capsa i el 89, quan ell mor, ell no ha volgut ser Centelles abans de Centelles.
I podria haver-ho sigut. Això és cert, i hi ha altres fotògrafs, vull dir que amb el cas de Puigferran passa exactament el mateix. Ells són vius i saben que tenen... Sí, el meu avi tenia les fotos, no les va voler. I les tenia totes. Sí, i ell ho sabia. És una qüestió extremadament complexa. És una decisió allò personal. I a més que ho fotografia tot, clar, jo no puc afirmar-ho, però probablement no s'ha fet cap exposició de la Guerra Civil, si més no d'un sol fotògraf, en què hi hagi tot. Bueno, perquè de fet al final, com que fotografia tant, de manera tan àmplia, tots els matisos possibles, és incòmode, fins i tot pel visitant actual, perquè mires aquella part d'allà i potser t'agrada perquè és més afí a tu, gires la mirada, hosti, aquests ja no són dels meus. Per tant, aquest fotògraf que m'està dient, m'està obligant a mi a reposicionar-me ara. I per tant, ell el que fa és allò retratar tothom de la mateixa manera, amb la mateixa humanitat o amb els mateixos criteris estètics. Jo no sé, els visitants quan acabin, què pensaran de tot plegat. No sé què us sembla que hauran vist. Jo crec que està molt bé l'exposició, està plantejada amb un criteri que crec que és molt actual. I crec que aquí realment hem fet un bon equip, perquè no es tracta d'una exposició en un museu d'història, això és un museu d'art, i l'art té que plantejar qüestions i té que plantejar tensions. I aquí les tensions són l'estructura de l'exposició. Aquestes tensions tant a nivell creatiu, a la primera part de la seva obra, a nivell de manipulació, intervencionisme, què és art, què no és art, i les tensions després a la Guerra Civil, quan tu, el que has dit, el fotògraf perd el control de la fotografia una vegada la ven, ja sigui per ús periodístic o per ús propagandístic. Aquestes manipulacions que hi ha darrere, que estan molt ben explicades i jo crec que són universals i que no només per passar la Guerra Civil, sinó que el que jo crec que intentem ensenyar aquí és universal. Tu has estat corresponsal de guerra i això és una exposició que amb fotos en color amb altres personatges que s'estiguessin vestits d'una altra manera potser podria ser una exposició d'una guerra d'avui en dia, no? Jo crec que hem fet un esforç per fer capes de lectura diverses, veurem després el visitant si li sembla... Sí, això és totalment així, però sí que és important que ell ho fotografia tot no per objectivitat, no per equidistància, estem parlant d'alguna més profund, alguna més biològic, que és que aquest instint, i a més me'ls conec molt perquè soc reporter, viatjo molt amb fotògrafs, i aquesta pulsió interna que tenen els fotògrafs biològica de fer la foto. I a més el curiós per mi és que sí que va publicar coses, va fer encàrrecs i alguna cosa, però el volum de fotografies que va fer, més de 5.000, no es correspon, vull dir, el tant per cent que va publicar és molt minso. Per què va fer tanta foto per després guardar-les? Vull dir, hi ha una cosa molt biològica. Home, jo crec que els visitants al final, com que hauran vist una trajectòria tan plural, perquè començant des de les fotografies més artístiques i fins i tot de les poques que hi ha d'abans, de quan és un amateur, podríem dir, o està aprenent, fins a arribar a l'última fotografia, que després la podem comentar, l'última de l'exposició, haurà vist un contrast absolut i segurament en aquestes tensions que hem creat espais específics és on el visitant veurà més aquesta segona, tercera, quarta capa de lectura de l'exposició i a les comparatives finals. És a dir, al final de tot, a part dels vídeos que veuran, es trobaran amb el segle XX confrontat. Amb aquestes fotos que parlen, que dialoguen les unes amb les altres, que jo crec que és un dels punts més forts de l'exposició i crec que és una de les coses que la gent quan surti se'n recordarà més. Allò, fotografies que són paradoxes. Són la complexitat, al final. És el pas del temps. Clar, veure Franco al mateix lloc que està passant el taüt de Durruti, veure dos retorns de presidents de la Generalitat, l'any 36 Companys, del 77 Tarradellas, és... Clar, i que hagi estat la mateixa mirada qui ha agafat les dues coses. Sí, parlaves d'aquest acte biològic. Sí que és veritat que hi ha fotògrafs que, a més, en aquesta època que el material era escàs, era molt car, economitzen, fins i tot avui en dia potser menys, però economitzaven més quan el material i feien unes fotos més de posat, i hi ha altres fotògrafs que fan la foto de la personalitat i es giren i fan la foto d'aquell que ho està mirant i a vegades la foto bona és la foto mirall, i aquí n'hi ha algunes d'això. Ho explicava el teu tiet, que quan érem petits anaven amb cotxe per on fos pel Pirineu, ell aturava el cotxe, fre de mà, sortia, es tirava al terra, pujava d'un arbre i disparava fotos. Correcte, aquest era el meu avi, sí.
directament. Sí, és aquest acte biològic que tu dius de fotografiar, de capturar, i després allò, ostres, igual no publicar-ho, no fer-ho servir, mal-endreçar-ho, queda allà, però ell sap que ho té, i bueno, hem arribat nosaltres i aquí ho hem intentat posar d'alguna manera, intentant crear un discurs que jo crec que és força actual, que és el que a mi em preocupava més, sincerament. Vull dir, el Campanyà, com a fotògraf artístic, sí, jo crec que ja estava explicat, hi havia que posar-lo en un context avui en dia i l'ocasió ha sigut el fet que han sortit. Sí, sobretot que s'entén amb aquestes tres vides, que podrien ser tres vides absolutament diferents. Jo crec que era imprescindible situar el fotògraf. És a dir, podíem haver fet una expo de fotos. Fantàstic. Un nom, fotografies i ja està, però jo crec que era imprescindible situar qui era. És a dir, quin és el seu itinerari vital psicològic. Posar-ho en context i aviam, no siguem tampoc simplistes, el context del final de la guerra o el de la guerra no és el mateix el 36 que el 39, no és el mateix que el 89 quan li fan l'exposició o quan mor el meu avi, i avui en dia el context també és diferent i a més estem en un temps molt difícil. Jo també espero que la gent, que quan vinguin aquestes educadores amb els col·legis, els ensenyin a veure aquestes fotos com si fossin d'avui en dia, perquè podrien estar fetes avui en dia. Per mi això és molt important. I crec que l'exposició està ben posat, això. L'altre és que, clar, hem fet servir fotos originals. Això és un museu d'art i ens van demanar de fer servir els vintage. El que va sortir al garatge són aquestes fotos petitetes que fan 11 per 17, no són grans. Algunes estan... Els bromolis, que sí que són més grans. Clar, la part de les bromes. Algunes són més, diguem-ne, més grans, però la majoria són d'aquest tamany. Han aguantat molt bé el temps, el pas del temps, i algunes estan tocades. Això també va ser una gran qüestió que me'n recordo que tu, Plàcid, vas dir es pot exposar una fotografia... Tot i que penjades ja no es nota, eh? No, és curiós. El rastre de les rates i dels fongs... És una pena, perquè a mi m'hauria agradat que es notés. Aquest retrat del García Oliver que té aquí tot el... Clar, allò és la història del meu avi. Realment dius, ostres, aquesta foto que té aquí. El que té és que ha estat 80 anys en un garatge, en una capsa on hi ha hagut humitat, hi ha hagut de tot, i això li ha deixat una marca, no? I està bé també que ho hem posat. Jo crec que... Però amb això també s'ha de demanar, sobretot als que vinguin amb col·legis, que ho expliquin perquè els nanos ho entenguin, que allò és un objecte revelat. Ho dic perquè... Ara que ja no es revelen fotografies, que anem amb la càmera a la butxaca. Sí, però jo ho dic perquè les tenim escanejades amb alta definició. I a mi m'hagués encantat posar en unes altres circumstàncies una pantalla enorme, com la gent a més es pogués sentar, que aquí al Manac arribes ja cansat després de les escales, i veure aquestes fotografies amb alta definició projectades grans, que hi veus moltes coses, no? Això m'hagués fet il·lusió, és cert. També... Però no, el Campanyà no s'acaba amb aquesta exposició. No, per suposat. Sempre tenim l'IMAX. Però crec que està bé també que la gent s'emocioni davant d'un objecte que és un objecte original, que és una fotografia feta, revelada, no només feta, sinó revelada pel mateix autor en aquells anys, vull dir, en aquell moment. I després de veure tota la complexitat que veuran, acaba amb un altre ésser viu, tancat en una gàbia... Aquest de neu. Per què? Mira, era un pres. De fet, és un pres. Era un pres. No, però abans del pres, quan ensenyem el taüt del Durruti passant sota l'estàtua de Colom i després el Franco, clar, el temps continua passant. Què hi passa ara darrere la mateixa columna del Colom? Aquesta és la reflexió. És a dir, aquesta és una exposició que ha de plantejar més preguntes que respostes, més reflexions. I al final acabem amb una foto dels anys 60, deu ser, del floquet de neu, 60-70, i clar, com acabes una exposició al Museu Nacional d'Art de Catalunya amb una postal del floquet de neu i tal. I ara hem estat amb unes educadores i una em pregunta, diu, i per què acabeu amb aquesta postal del floquet de neu? Jo li he dit, precisament perquè t'acabis preguntant per què acabem amb aquesta postal del floquet de neu. Per què? Perquè és un retrat del país, que un goril·la, un mono goril·la de ser negre és blanc. A mi m'agrada això, no? Que et preguntis el per què i tu trobis la teva pròpia resposta. O no la trobis. O no la trobis. A la vida no tot s'ha de respondre. Jo crec que està molt bé deixar aquesta porta oberta. De fet, és complexitat tot el que hem plantejat.
no hi ha respostes allò tallants, allò sentències, per tant... I ho acabes de dir, un ésser viu que al final no tenia llibertat. Tenien llibertat tots els éssers vius que hem vist a tota l'exposició des del començament fins al final, uns menys, uns més, uns menys, però... Aquestes són les preguntes que ens agradaria que la gent sortís d'aquí preguntant-se. Sí, no només un impacte visual, sinó reflexionant. Correcte.